A travelling circus came. They brought an intelligent elephant and Nelly was... Benvinguts a aquest programa de Conca Televisió, on diversos cursos de tercer fins a sisè de primària de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena venen a aquest plató per resoldre 3 preguntes de 4 matèries diferents. Les matèries són actualitat, ciències, matemàtiques i llengües. Abans de continuar amb la introducció, m'agradaria dir-vos que a part de veure'ns per televisió, com esteu fent ara, també ens podeu veure per internet. A internet mitjançant 3 webs diferents. Primerament www.youtube.com i un cop a dins fiqueu Global Production SCP. D'altra banda també ens podeu trobar perquè tenim un bloc de signatura pendent i darrerament al Facebook www.facebook.com i un cop a dins fiqueu assignatura pendent. Ara sí, continuem amb la introducció. Primer de tot dir-vos que cada escola compta de 3 participants, que són els que hi ha a cada banda d'aquest plató. Després dir que d'aquestes 3 preguntes teniu 30 segons per resoldre cada pregunta. En el cas que falleu la pregunta, s'us petarà un dels globus. I si en falleu més, doncs us petaran més. Esperem que no. Ara sí, un cop presentat o introduït aquest programa, passarem a presentar les escoles que avui ens acompanyen aquí. A la meva esquerra tinc l'escola... García Foses. Molt bé, començarem amb el Gerard Vidal. Hola, Gerard. Hola. Primer de tot, benvinguts a tots els 3 participants que esteu aquí. Gerard, tu tens 9 anys i ets d'Igualada. Sí. I les teves aficions quines són? Muntar a cavall Muntar a cavall. I muntes molt sovint? cada divendres. En saps molt, doncs, no? Sí. Molt bé. I també tens un gos. Sí. I el gos com es diu? Iona. Iona. Molt bé. Després tenim l'Andrea Cortijo. L'Andrea té 8 anys i també és d'Igualada. I a veure, explica les teves aficions. La piscina i el tenis. La piscina i el tenis. I a piscina vas molt sovint? Cada dissabte. Que estàs en un equip? O és... molt bé. I a tenis també? També. Molt bé. I el tercer participant d'aquesta escola és l'Israel Jiménez, que té 9 anys i és d'Igualada. I tu quines aficions tens? Què és el que més t'agrada? Jugar a futbol. Jugar a futbol. Molt bé, així m'agrada. I a la meva dreta tenim l'escola Jesús Maria, benvinguts també vosaltres. I primer de tot el Quim Torres, sí? Tens 8 anys i... On vius tu, Quim? A Òdena. A Òdena, molt bé. I explica'm les teves aficions. Jugar a hoquei, córrer i piscina. Córrer i piscina. Moltes, no, també? Molt bé. I també col·lecciones cromos. De quin tipus? Física o química. Física o química, molt bé. Després tenim la segona participant, que és la Paula... Però Molt bé. I quants anys tens tu, Paula? 8. 8 anys. És de Vilanova del Camí i les seves aficions són ball i l'altre quin és? Piscina. Piscina. I de ball, quin tipus de ball? Hip-hop. Hip-hop, molt bé, molt interessant. I després la tercera participant, que és l'Ivet Cruz. L'Ivet té 8 anys i tu d'on ets, Ivet? De Santa Margarida de Montbui. Molt bé. I les teves aficions quines són? Piscina. Piscina. I tu també col·lecciones cromos, però... De High School Musical. Molt bé. Doncs, un cop presentat, diguéssim, els participants de les escoles que ens acompanyen avui, començarem amb assignatura pendent. Així que, com he dit, mans darrere de la taula, o sigui, aquí, vas, bé? I atenció a la primera pregunta. Començarem amb matemàtiques, sí? Així que, atenció, això sí, fins que jo no digui ja, no apreteu, perquè penseu que teniu 30 segons per resoldre cada pregunta. Així que us ho podeu pensar i un cop sabeu la resposta, apreteu. Vale? Atenció, quina és la meitat de 72? Ja. Aquesta escola? 31. No. Resposta incorrecta. Donarem rebot aquí, a veure si sabeu la resposta. No. No sabeu? 33. No. Quasi, bueno, ara toca passar. 36. 36. Vale, resposta correcta, finalment. Però com que l'heu fallat, igualment toca patar globus. Però bueno, molt bé per saber la resposta, també. Bueno, se'n resisteixen últimament. Ara. Ara. Molt bé. Atenció a la segona pregunta de matemàtiques.
De què té forma el planeta Terra? Ja. Aquesta escola? Ovalat. Quadrat? No, rodó. Rodó. Rectangle. Rectangle? Rodó. Rectangle. Rodó. Cercle. A veure, rebot? Rodona. Rodona. Ara, resposta correcta. Una resposta correcta, incorrecta. Com que entre els tres hi ha hagut la resposta correcta, deixarem sense petar el globus, perquè finalment l'hem sabut, ¿vale? Té forma rodona, té forma d'esfera, sí? Ara l'última pregunta de matemàtiques, atenció. Quan fan 122 més 45? Aquesta escola? 172. No, resposta incorrecta. No passa res, a veure aquí. 166. No! A veure, estava a punt. 160? 4. No. 5. A veure, 7. ara, 167. A veure, pagarem els globus. Aquest. Bueno, us penseu que m'agrada petar globus. Molt bé, fins aquí hem tingut el primer bloc, que és el bloc de matemàtiques, i ara, com sabeu, les dues escoles us van venir a gravar a l'escola, no?, la classe, Sí. com votàveu i tot això. Doncs, primerament, donarem pas a un vídeo d'aquests, que és el del García Foses. Així doncs, anem a veure aquest vídeo.